Quan corria la segona meitat dels anys 20 del segle passat, un grup de seguidors i socis escapulats va fundar una colla de Sant Medir anomenada els Ben Plantats, rebent aquest peculiar nom en honor al formós aspecte dels futbolistes. A mitjans d'aquella dècada dels anys 20, aquesta colla de seguidors europeistes va organitzar tot un seguit de celebracions al voltant d'aquesta tradició gracienca. Els socis es reunien per Sant Medir a l'antiga seu social del club al carrer Salmerón. Des d'allà, es dirigien a casa de l'abanderat, tal com marcava la tradició. El total de socis de la colla ocupava entre 6 i 10 vehicles. Els Ben Plantats eren una de les colles amb més participants i dels que lluïen els millors arnesos en els cavalls. La gairebé desfeta total del club el 1931 va fer que aquesta colla desaparegués durant dècades, fins que la Comissió Social de l'Europa va impulsar el retorn dels Ben Plantats a Sant Medir. La primera participació dels nous temps va ser com a entitat convidada, el 3 de març de 2016, rere el darrer camió de la colla La Tradicional, qui va fer de motor impulsiu per a l'Europa. El 29 de novembre de 2016, la colla dels Ben Plantats es federava oficialment a la Federació de Colles de Sant Medir i es convertia, de nou i de ple dret, en colla pròpia. 10 anys de renaixença repartint alegria, felicitat i dolçor entre els menuts i no tan menuts. 10 anys del retorn dels Ben Plantats.